La 13a edició de la cursa de muntanya Camí de Sirga de Móra d'Ebre, que es disputarà este diumenge, dia 10 de novembre, servirà per tancar el circuit de curses per muntanya de les Terres de l'Ebre. La sortida de la prova es realitzarà a les 9 del matí. Jordi Alfonso, component de l'associació esportiva Picosa Trail, organitzadora de l'event, explica que hi haurà diversos recorreguts i algunes novetats. Oferirem tres recorreguts, un de 28, un de 16 quilòmetres i un de 11, on es disputaran les diferents modalitats i categories. Aquest any, a més, oferim dues novetats, un speed trail d'11 quilòmetres i una nova modalitat que hem invertit molts esforços i molta il·lusió, que esperem que tingui la màxima aprovació, que és una modalitat amb parelles. La cursa la tornem a ubicar per segon any a l'espai de la Obadera, Móra d'Ebre, un espai que ens va funcionar molt bé. Durant el transcurs de la cursa també oferirem les curses dels més petits a l'espai de la Obadera, el Trail Kids. A més, tindrem una zona d'exposició, d'expositors de material esportiu. Tindrem servei de bar. Una vegada celebrada la cursa morenca, el circuit de curses per muntanya de les Terres de l'Ebre celebrarà la festa final a Tortosa el 29 de novembre.